descobreixes un món que és molt desconegut i que està encara molt carregat de prejudicis i descobreixes que és un món amb persones que tenen drets i persones que, a més, són capaces de fer moltes coses. Són persones amb moltes capacitats. I quan encasillem el món dels discapacitats, és una paraula ja que té un pes, que és una llosa. Nosaltres cada vegada parlem més de persones de capacitats diverses. I aquí del que es tracta és que cadascú pugui sumar, aportar les seves capacitats i poder participar en un projecte. Estem desenvolupant un projecte artístic de creació audiovisual i en el qual hi participen alumnes, adolescents, estudiants de l'Escola de Música de l'Orfeó i persones de Sant Joan de Déu. I conjuntament han fet un treball primer de creació musical i ara en una segona part faran un treball de creació de videoclips per al final fer uns karaokes musicals. Per ells jo crec que és tot una porta que beneficia molt la seva autoestima i el fet de sentir-se part de la societat, però després, en el cas, per exemple, dels nostres adolescents, és trencar barreres, és obrir-los la porta a un món que desconeixen i que prenen consciència que aquestes persones que són diferents potser no són tan diferents i sobretot ens poden aportar moltes coses.